el de la dona, que passa dels anys de la postguerra de treballar com a complement en el camp, com a complement, i ser la que se quedava en el mercat d'abastos a vendre la verdura perquè l'home se'n tenia que tornar a regar i tot això, passa a emplear-se. Es començaren en la fàbrica Plexi en els anys 50 no sé quants. La fàbrica Plexi inaugurava una altra fàbrica allà a Massalfassar. Un muntó de xiques de Pinedo anaven ja a treballar a la fàbrica Plexi i la dona en general en aquesta època agarrava un despegue perquè es començà a prestar treball en empreses de serveis o en empreses manufactureres. En Mozzolí, que ha citat Julio, treballaven moltes xiques. D'ací a Massalfassar, diverses xiques de bicicleta anaven i venien tots els dies en bicicleta. I a partir d'ahí, a més, es comença la dona a compartir l'activitat econòmica en la família que hasta entonces era un complement a començar a compartir a la paritat de responsabilitat, per dir-ho d'alguna manera, la dona i l'home. Les dones de Pinedo i de l'Horta de Castellar, que anaven a treballar a Massalfassar, a Plexi, a Mozzolí, diguem que foren pioneres en això.